El acte que més me agradar de lo que tinc de falles per a mi va ser la presentació. Estava molt emocionada i bueno, durant tota la presentació tenia els pèls de punta, per a mi el millor. A veure, jo un any que era president per primer any me feia molta il·lusió lo frena. A mi aquest acte me feia molta il·lusió. Tot l'altre me posava molt nerviós perquè era preparar-ho per primera vegada, però l'acte que realment me feia il·lusió era lo frena. Pues m'agraden moltes coses. Pues m'agrada la crida, la presentació, la programació... El que més m'agrada sobretot ha sigut la presentació que van presentar a la meva fallera major infantil i a mi també. I també em va agradar molt el sopar de gala, perquè va ser molt motiu, jugarem amb els jocs i va ser molt guai. La sensació sigue despagat, però és que quan se barrejava en preocupació, probablement al final va predominar la preocupació. El despago vingué després, quan veus que, o quan veus que això ha passat un altre any i estem en les mateixes. Me vaig enterar, estava fent pràctiques en un centre de menors i justament estàvem veient la tele i estàvem veient les notícies i ho vaig veure ahir i me vaig quedar super, bueno, super despagat. Estava, no sé, despagat, enfadat, tot junt. Anaven a ser unes falles molt boniques, però en seguida, de sobte, em diuen que no i quasi vaig posar a plorar. Pues me vas quedar molt despagat, molt trista i no m'esperava per a res. Ens hem acostumbrat a lo atípic en la vida, entonces, claro que és atípic. Però jo, clar, quasi preferiria que no n'hi haguera absolutament res, me referís jo, que n'hi haguera activitat normal d'escola, de treball, perquè això te lleva del cap moltes coses. Les reds estan inundant-se de falles, de monuments, de despertaes, de mascletaes, de flors, de música, que ho vius i dius, ostres, lo que pudo ser. Claro, la gent tenim en general moltes ganes, entonces, pues, imagineu-se, seran espectaculars. Quan la banda pega el primer toc al bombo, tot és aixes fent setmana. És que aixes penes setmana, és que aixe passa a carrer me l'imagine, uf, i m'avorrone. És que jo penso que va ser el millor del món. Sentir això i eixir de la plaça cara vallars pels carrers, penso que va ser el millor. Ahir jo crec que les penes ja se n'aniran totes. Es dic a tots els meus amics, les meus amigues, falleres i fallers i a tots els veïns del poble d'Alberic, que sobretot tenim que ser molt responsables per a poder tornar i que, claro, que anem a tornar algun dia, espero que pront tornarem a celebrar les falles, però per això abans tenim que ser responsables i quan us tornen la nostra festa serà, pues, com he dit abans, espectacular perquè tenim moltes ganes acumulades. Lo primer és responsabilitat, que no s'espantis a més aquest virus, perquè si no, no podrem celebrar més les falles, i a tots els xiquets que represente, que preparem els coets, que això va ser una festa molt gran. Que no se fiqueu tres tristos, que espere que tornarem pront, que jo vos vull moltíssim. Que no perdem la il·lusió de que van a ser falles. El polar l'han de dur, la blusa l'han de dur. Jo sí que es dic, encara que aneu al consum, poseu el polar i la blusa i aneu a comprar, i perquè tot això no es perga. Perquè tenen que vindre i vindran millors i vindran amb més il·lusió. Siguem responsables. Si se fa alguna cosa, ara que ja estan aperturant un poc les mans, responsabilitat, distància, respeteu, penseu que la salut d'un no és només la d'un, és la de tots els que té al seu voltant, els iaios, els cosins, els pares. Tinguem dos dies de servei, portem un any en això. L'únic que vos puc dir és disfruteu, ajunteu-se conforme mos deixen, però respecteu les normes.